esperava que no li haguessin fet tot això, però a la vegada era... Si és ella, sabré on està. Dissabtes i diumenges, Crims a Catalunya Ràdio, a les 9 del vespre. Si t'agrada el bon cafè, passa't a Incapto. Cafè d'especialitat i acabat de moldre. Si vols apostar pel planeta, digues adéu a les càpsules i vés al gra. I si sempre tens pressa, clic i ja està. Ah, i te'l porten a casa. Incapto, la revolució del bon cafè. Elícia, assaboreix el moment. Aquell mòbil abandonat al fons del calaix juntament amb el CD Cantadites Mix li ha arribat l'hora. Aquest Green Friday ajuda el planeta amb Vodafone Flex. Porta aquell antic mòbil que tenies guardat per si de cas i estalvia't des de 340 € en el nou Xiaomi 12T Pro 5G. A més, despreocupa-te'n amb un any d'assegurança gratis. Benvinguts a l'Àsia, el continent gastronòmic més gran del món. Sí, a Joc de Cartes busquem el millor asiàtic de Barcelona. Aquest és els fideus creuant el pont. Ostres! No faltava l'arròs? Ai! Entrega els fideus que són ràpids i bons. Opa, disculpa. Està com salat. Joc de cartes. A TV3, dimecres a la nit. Et presentem Cutie, quelcom nou. Sí, és una pera, però una nova varietat. Cutie creix al costat de casa teva perquè, per tastar coses noves, no cal que te les portin de l'altra punta del món. Mama, què et passa? És que no sé on vendre el cotxe. Ah, escolta, on és el millor lloc on vendre el cotxe? Sens dubte, la millor opció és compremelseukotxe.cat. Som de confiança. Som d'aquí. Compremelseukotxe.cat. Som de confiança. Som d'aquí. Pis. On? Pots respirar? Hem trucat una ambulància. Vale, tallem. Això ha estat una ficció, però ens pot passar en qualsevol moment. A Catalunya, cada dia s'activen 12 codis infart com aquest i 22 codis ictus. Aquest 18 de desembre, la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio per la salut cardiovascular. Quan el cor s'atura... La Marató sempre batega. Amb la col·laboració d'Endesa. Obre't el compte online Sabadell i emporta't un 2% de rendibilitat el primer any i suma-li 175 € si a més portes la teva nòmina. El compte amb tot, amb 0 comissions i 0 condicions. Compte online Sabadell. Informa-te'n i fes-te client a bancsabadell.com/compte online. Arriba un dia que t'adones que no hi ha res que doni més tranquil·litat que viure com penses, amb la coherència de ser qui vols ser, sabent que pots ajudar a canviar el món, fins i tot quan tries una assegurança de salut, perquè no totes són iguals. Existeix una assegurança sense ànim de lucre que et cuida sense fer negoci amb la teva salut. Gaudeix de la medicina privada amb la tranquil·litat de saber que tots els beneficis es reinvertiran en tu. Previsora General. Som com ets. Suïcidi o assassinat. La noia de Portbou. El nou llibre de crims amb Carles Porta. A la venda a la botiga de TV3 i als punts habituals. Les trobades de moteros van molt bé perquè et donen una lliçó de vida. Per molt que corris amb la moto, mai podràs escapar de la crisi dels 40 que tens i de lo lamentable que és la teva puta vida. Zona Franca amb Joel Díaz. A TV3, cada nit de dilluns a dijous. Caigut. Intoxicada. Deprimit. Amputat. Estressada. Sobrecarregat. Cremada. A Catalunya cada dia es produeixen centenars d'accidents de treball i encara hi ha persones que moren a la feina. Molts d'aquests accidents es poden prevenir. Contra la sinistralitat laboral, preparats, previnguts, segurs. A la feina, cap risc. Generalitat de Catalunya.
Scandale. Un scandale pour hommes. And now discover the new intensities. Scandale les parfums, by Jean-Paul Gaultier. Tria el que és essencial i emporta tot el que necessites. Nou Dacia Sandero Stepway. Des de 4 euros al dia, 120 euros al mes. Condicions a dacia.es. Utilisez surtout pas les ascenseurs, ni suivez les consignes. Илья, ты хорошо? Ты хорошо? Заберите меня, я не знаю, что делать. Девятый этаж. По этой лестнице я вылазила. Я написала, что я живая. Вот, чтоб меня нашли мои родные. Приходится чаще сидеть дома. Лишний раз боишься выйти в магазин даже. Потому что есть риск попасться на сотрудников военкомата. И возможность, что даже украинцев может выиграть эта война. Нет, это нереально. Одна нация, один рейх, один фюрер. Что сейчас говорят в России? Ровно то же самое. Si ets d'aquells que els costa donar un cop de mà, si fer lloc als altres no és el teu fort, siguem sincers, aquest cotxe no és per tu. Nou C5 Aircross, tan generós com tu. I tan fàcil tenir-lo en els Easy Days Citroën sense pagar quotes fins a la primavera. Ja ha començat la Black Week de Karcher, amb descomptes de fins al 50%. Descobreix els nostres productes fins al 30 de novembre a la nostra web, Karcher Centers, ferreteries, grans superfícies de bricolatge i botigues d'electrodomèstics. Afanya't! Creo que tenemos que ser sinceros en una buena noche. No estoy segura. Laura. ¿Qué? ¿Con quién hablas? Tienes que follar. Eso es, tienes que follar. Tu vols gaudir del Nadal? L'any se t'ha fet etern. Jo vull que ho facis des d'ara. Informa't a caixabank.cat. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres. A Hyundai et fem anar del present al futur. Del cotxe més venut a Espanya a la tecnologia més innovadora i a la llibertat de poder volar. Hyundai potencia el teu món. Gamma Tucson híbrida i elèctrica amb tot inclòs. Aquest dimarts, al matí de Catalunya Ràdio, els 9 mesos de la guerra a Ucraïna amb Manel Elias i els enviats especials de Catalunya Ràdio. Complot. Lipa d'Adam, amb llúpol de Prades. Si és ella, sabré on està. Mentre Dave Berbist és traslladat de Madrid a Girona per declarar sobre la mort de la Montse Méndez, un home que es diu Dorama Sánchez
es presenta a Girona a comissaria, assegura que va ser company de pis del sospitós tant a Madrid com a Girona i vol declarar. Entorama Sánchez era el company de pis d'Enverbis. És un personatge que sembla que va rere d'Enverbis. Enverbis és la persona amb més habilitat de relacions socials i Entoramas anava darrere d'ell, perquè era una persona tímida, introvertida, no tenia aquest èxit social. Sembla ser que és